Bona nit. Dia internacional contra la violència envers les dones. N'hi ha, per tant, la meitat de les dones europees s'ha sentit assetjada algun cop a la seva vida. Una de cada cinc perseguida. Una de cada tres ha patit violència física o psicològica. Una de cada 20 ha estat violada. I 9 dones han perdut la vida a mans de les seves parelles a Catalunya aquest 2016. Qui més qui menys coneix casos en què la parella ha controlat el mòbil, les han qüestionat per com van vestides, les han censurat per com es diverteixen o culpabilitzat per anar soles pel carrer. La meitat dels adolescents catalans no identifica actituds masclistes i un 20% dels europeus justifica les agressions físiques i sexuals a les dones. N'hi ha, per tant, sí, per molt, massa. És la portada de l'informatiu Costa Brava d'aquest divendres. Un informatiu que obrim amb tots aquests temes. Comencem.